Si no hi cau, és que la gent alta tenim bastants problemes dimensionals. El món no està fet per la gent alta. Començant pel mirall de casa, Hòstia, mai veus sencer, sempre et talla per aquí, sempre estàs tallat per aquí. O el llit, ha de ser un llit especial, o quan fas coses sempre acabes amb mal d'esquena, sempre ajupit, sempre et dones cops al cap amb les coses, te'n vas al metro i que t'aploma amb la barra, passes de les portes, ja passes així sempre, encara que passes, sempre passes així, això és així. Això és així. Quan vaig amb el cotxe conduint, sembla que no hi hagi ningú conduint i que hi hagi una persona asseguda al seient de darrere, perquè tinc el seient tan enrere que sembla que no hi hagi ningú conduint i jo estic darrere. Clar, els cinemes, els teatres, si és una estoneta, vale. Perquè, esclar, poses així i hòstia, amb les cames i tal, bueno, mira, ja m'apanyo, una estona, això, ara, el tren, ara. Quan entres en un avió, és de les pitjors coses que li poden passar a una persona alta. Hores i hores encaixonat, allà en una filera, que ja entres i ja penses, aviam, ja et plans tu mateix, allò, per favor, pots la maleta allà dalt, ja que em trauria les cames, i les posaria a dalt també, perquè no saps on posar-les, allà al compartiment. Total, a veure on m'ha tocat, seient 3D, no sé què, ara no sé quan, va, seiem aquí, va. Veus allà el seient, em poso cap aquí, cap allà, obert així, no, calla, que m'agafa rampa, a veure, espera, cap aquí, la cama al passadís, cap allà, i tens els de costat, bueno, va, decideix-te, contra la finestra, l'altre així, l'altre allà, sembla una coreografia, saps? Així, bueno, va, em quedo així, vinga, va. S'enlaira l'avió, més o menys vas aguantant, la dona contra la finestra així, provant, ja saps que hi ha. I llavors veus que el de davant comença a fer així, a veure, comença a mirar. Fot aquest ara, fot aquest d'aquí. No sé què. Calla. La palanqueta per tirar el seient enrere. I jo, què fots? No me'l vols deixar paralític? No. I el tio allà, saps? I jo, no. Claves les cames així, si no, aquest ara et tira enrere. No. 3 hores aquí o 4 amb el seient enrere. No. I el tio, clar, no pot. Jo amb el genoll clavat allà. I el tio, clar, així, el genoll aguantant, aguanta, el tio va fent així, aguanta, fent així. Un dels dos acabarà malament segur. O em surt el meu genoll per la panxa, o el genoll em surt per l'esquena. Però un dels dos acabarà malament. Total, que aguanto, la cama desencaixada, i el tio al final fa així i diu, ai, què passa aquí? Clinc, avisa l'hostesa, i jo, descanso un moment, a veure, senyor, què passa, senyor? No, és que el seient no em va endarrere, no sé què passa amb el seient. Tots em miren a mi, i jo estic amb les cames com girades al revés, ja de punt aquí, que hi ha no sé. Bueno, senyor, no es preocupi, que quedi un seient lliure i el canviarem. I jo, bueno, per fi, bueno, va. Vaig a dormir una mica, ara, va. A veure, així, agafes el son. Patapam! Oh! Però què ha passat? L'hostès amb el carret. Cataclang! Senyor, però què és aquest crit? Està bé. No, mira, crido perquè m'avorreixo i em distrec. Però què fa senyor amb la cama aquí al passadís? Que no ho sap, que està bloquejant el pas. Vols que la posi la cama? Sobre encara, saps? Fi. Ja veieu la quantitat de problemes que hi ha.